Sabies que el càncer oral es pot detectar a temps amb una autoexploració mensual? T'expliquem com fer-la en 5 passos senzills. Només et calen un mirall, una bona llum i 2 minuts. 1. Toca't i observa't els llavis, per dins i per fora. Busca canvis de color, forma o textura. Compara els dos costats i fes-ho de manera ordenada i minuciosa. 2. Fes el mateix amb les genives i les galtes per dins. Observa si hi ha taques, nafres o qualsevol canvi estrany. 3. Treu la llengua i examina'n tot el dors. Mou-la cap a un costat i cap a l'altre per veure'n bé les vores. Busca-hi ferides, protuberàncies o zones que et cridin l'atenció. 4. Ara aixeca la llengua i toca't el paladar. Mira la part inferior de la llengua i el terra de la boca. Palpa-ho tot des de darrere cap endavant. 5. Finalment, palpa't el coll. Busca si hi ha protuberàncies o inflors anormals. Si detectes alguna cosa estranya, no esperis. Ves al teu dentista. El càncer oral detectat a temps es pot tractar molt millor.